Bona tarda, benvinguts, cinèfils i cinèfiles. Avui tanquem aquest cicle Carta Blanca. Hem donat una carta blanca a quatre persones del món de la cultura i de l'activisme social, també, de Barcelona, a fi i efecte d'implicar quanta gent millor en aquesta secció de cinema de l'Ateneu Barcelonès. Avui tenim aquí el senyor Toni Valero, historiador de l'art, galerista. L'any passat ja ens va portar una joia europea, Censo, de Luchino Visconti, de l'any 57. Va. I aquest any ens porta una pel·lícula, una orfebreria xinesa, que és Natura morta. Toni, quan vulguis. Bé, bona tarda a tothom. En primer lloc, un parell d'agraïments. Gràcies per venir a vosaltres, a vostès, a tots i a totes, perquè l'oferta cultural de Barcelona és molt àmplia, és molt ambiciosa, tot i que darrerament, potser per la pressió fiscal, està baixant una mica, està minvant, però en definitiva l'opció de venir aquí és d'agrair, així que gràcies per venir a la secció que dirigeix en Francesc Solà. Després vull fer un segon agraïment al propi Francesc Solà. Això no està pactat, ell no sap, per ell és una sorpresa, i no té res a veure amb la meva presència aquí avui. En Francesc porta un parell d'anys, potser? Tres. Tres anys, s'ha fet ràpid, al front de la secció de cinema. El seu treball, per un soci de l'Ateneu, i parlo només en qualitat de soci, ha estat molt coherent, molt intens, i mereix aquesta publicació, que jo no vull perdre l'oportunitat de fer. Ha fet un treball organitzant cicles, alguns d'ells pactant amb el diable, ha fet cicles de cinema alemany, Institut Goethe, no vull dir que l'Institut Goethe sigui el diable, sinó que el cicle era francament bo, i ha portat aquí directors de gran categoria. Penseu que aquesta taula ha estat parlant amb Pere Portavella, un director nostre, català, universal, Kaurismäki, en fi, una infinitud de noms veritablement importants. Jo, que sóc ja un vell ateneista, que porto uns quants anys per la casa, la seva feina em fa recordar aquells temps heroics de que en Miquel Porter Moix, que algú de vosaltres recordarà, corria pels passadissos d'aquesta casa. Una casa pràcticament desfeta, no tenia l'amplitud ni la comoditat d'aquesta sala, i en Miquel Porter ens comunicava en situació molt precària les dèries del seu cinema rus, hindú, les seves dèries cinèfiles. Doncs bé, des d'aquell moment fins a aquest, jo no he vist una tasca més constant ni més densa que la que ha fet en Francesc Solà. Queda dit. Moltes gràcies, Toni. Sembla pactat, eh? Bé, un cop constatat el nivell de la casa, per sort un ve aquí en qualitat de cinèfil. Això en principi no és massa, perquè imagino que la majoria de vosaltres ho sou, no més ni menys que jo. Però realment toca a mi, i potser es fora interessant que en comptes de cinèfil tinguéssim aquí un sinòleg. El sinòleg, com sabeu, és la paraula que designa l'expert en tradició, cultura i llengua xinesa. Ho dic perquè la pel·lícula és xinesa, és una pel·lícula com tota la Xina, densa, profunda, difícil de desxifrar fins i tot. És una pel·lícula lenta, és de cinema lent, és una pel·lícula en la que l'acció la posem nosaltres observant, però en què no hi ha un discurs narratiu filat. És una pel·lícula llarga, 111 minuts, a les 7 del vespre, si jo duro molt aquí us poden fer insuportables, i és una pel·lícula trista. Dit això, si algú vol marxar pot aprofitar el moment, perquè la recomanació no sembla excessivament estimulant, però jo, malgrat tot, us aconsellaria que la veiéssiu, perquè és una pel·lícula també colpidora. Jo no sóc sinòleg, ha quedat clar, però sí que conec una mica la Xina, i naturalment un que coneix la Xina ho he fet amb circumstàncies que no són de turista, però així tot no he pogut penetrar profundament amb el seu pensament i manera de fer, queda clar. Tampoc conec la seva llengua, i no conèixer-la és d'una importància vital. Així tot, l'entusiasme de cinèfil em fa pensar que potser valdria la pena que molt breument us faci una presentació. El meu programa de presentació té tres punts: faria una visió contextualitzada de la pel·lícula, una petita i transversal mirada sobre el director i unes consideracions personals molt breus
perquè donem pas a lo important, que és la projecció de la pel·lícula Sanxia Jaoren, del director Jia Sanke. El Sanxia Jaoren té una traducció nefasta per l'àrea anglosaxona. És una pel·lícula que es tradueix com el Still Life. Francament, és una solució que té una poètica molt, molt poc apropiada. Un company de l'Ateneu, que no veig per aquí, l'Àlex, que és un competent sinòleg, ell sí que en sap de tradició i de cultura xinesa i sap la llengua xinesa, m'ha dit que la traducció més correcta seria la bona gent Jaoren de les Tres Gorges. Ja veureu per la pel·lícula i segurament teniu una petita síntesi cadascú de vosaltres del que va, com això té una, és molt més clar que no pas la Still Life o Natura Morta. La pel·lícula es va estrenar el 2006 a la Bienal de Venècia. És curiós que un director jove que tenia 36 anys guanyi el Lleó d'Or de la Bienal de Venècia. Estranya circumstància perquè aquell any la presidia Catherine Deneuve com a presidenta del jurat i un home nostre, un home català, Bigas Luna, desaparegut recentment, formava part del jurat. Per què Jia Sanke va guanyar? És curiós perquè veritablement havia estat poc conegut, havia sortit a l'estranger, havia estat a la Berlinale, però jo diria que el món xinès va ser l'autèntica descoberta. Competir, fixeu-vos fins a quin punt, el Lleó de Plata se'l va emportar Alain Resnais amb la pel·lícula Cœur. Alain Resnais era un home de 80 i escaig anys, molt acreditat al cinema internacional. La sensació del festival era Stephen Frears, The Queen. Recordeu a la inefable Helen Mirren, que va guanyar naturalment el Premi d'Interpretació i que s'emportava cap al seu cantó l'estrellat del que podia ser premis del festival, la Biennale. Però Jia Sanke va aconseguir el seu premi, jo crec, perquè parlava precisament de la Xina. Descobria un món nou, obria una mica el que podria ser el món interior xinès i explicava clarament i obertament el que significava el capitalisme de dictadura, el colossalisme, d'alguna manera aquell rodet que queia sobre la gent, sobre el poble xinès, a la postrevolució. Va interessar molt i, lògicament, aquest despertar d'una manera violenta i una certa amargor del somni de la postrevolució, penso que va ser el que va escandalar la crítica a favor d'aquesta pel·lícula. El cas és que Jia Sanke va utilitzar una ciutat com a protagonista. La ciutat és la ciutat de Fengjie, una ciutat que aleshores tenia, es calcula, uns 350.000 habitants. Situeu-vos, un Bilbao, aproximadament. I de sobte un Bilbao desapareix sota les aigües perquè un antic projecte que ja Mao i que Deng havien previst com un colossalisme d'obra pública tan propi de les dictadures. Calia fer no obres grandioses i en aquest cas el tema de l'energia a Xina és un tema capital importància, de capital importància, per l'altra banda, el poc que jo conec, una energia que realment no estalvia ni que possiblement el riu Yangtze no necessiti aquesta presa de les Tres Gorges, un riu que té, és esfereïdor, 6.400 quilòmetres, travessa des del Tíbet fins a Shanghai i que és una distància que és dos vegades d'aquí a Moscou. Aquest riu té moltes més possibilitats que la d'aglomerar ciutats i, sobretot, la de crear una migració, un desterrament de la gent que pobla Fengjie, que és un poble de 2.000 anys d'antiguitat i que, lògicament, es queden desplaçats, desconcertats. Bé, jo diria que el tema és d'impacte i que, lògicament, la crítica va ser sensible a aquesta presentació d'un món tancat i misteriós de la Xina. Valors cinematogràfics, sens dubte, perquè es necessitava un director jove i compromès, un home de 38 anys que filmava amb càmera d'alta definició però en digital, la qual cosa vol dir poc aparellatge cinematogràfic, agilitat, i volia dir també comptar amb uns artistes que són, és curiós, avui tenim el seu cosí, és el protagonista, Sam Minghan és el cosí del director, i Zhao Tao, la seva esposa. D'alguna manera, això casolà no és cutre, si em permeteu la paraula, és fer cinema amb un altre espírit que la gran producció. A mi em va produir una impressió personal
trista, ja us ho he dit, colpidora. Jo vaig sortir una mica amb una sensació de desempar. Però jo estava còmodament assegut aquella tarda, ho recordo, al cinema Verdi, any 2006, i jo vivia en un país que no s'assembla gaire al que tenim ara. Jo vaig sortir i vaig dir, pobra gent, realment aquesta gent és molt injusta, això que està passant. Aquesta postrevolució no sé pas com es podrà solucionar, tot i que ja havia entès que Xina havia decidit descantar-se cap al capitalisme de dictadura, que és el que en principi em sembla que queda clar. A hores d'ara, potser la situació ja no em sembla tan llunyana i aquest és un dels factors que m'ha fet pensar que potser la pel·lícula es podria interessar. Una mica sobre la filmografia. Jia Zhangke va néixer a l'any 70, té 43 anys. És un home del camp, és un home que emigra des de Shaanxi a una província situada a l'oest de la Xina, ja gairebé amb la frontera amb Mongòlia, i que va decididament estudiar cinematografia a l'escola de Beijing, nosaltres diem Pequín, i allà ràpidament connecta amb el món exterior cinematogràfic. Només hem de pensar que el 98 ja es presenta a la Berlinale amb la seva primera pel·lícula, Xiao Wu, una pel·lícula que a l'àrea anglosaxona es titula Pickpocket, i que és un retrat interessantíssim de la joventut xinesa. Ell sempre està al lloc que toca per veritablement filmar d'una manera molt astuta la realitat xinesa, la realitat que s'amaga. 2006, Sancho Jaurén, la que veureu ara, però el calendari a vegades fa bromes curioses. Aquest diumenge, Jia Zhangke ha guanyat el premi al millor guió al Festival de Cannes. La pel·lícula es diu Touch of Sin, desconec el títol en xinès, no em serviria tampoc de gaire, la veritat, i tracta, bé, després en parlarem, però actualitza veritablement d'una manera feroig la realitat xinesa. Així que tenim un cronista implacable, perquè aquest premi que ha tingut el comparteix, com sabeu, en la pel·lícula La vida d'Adele, la pel·lícula que ha guanyat el premi del Festival de Cannes, i amb un jurat presidit, Ironies de la vida, per Steven Spielberg. Algunes característiques del cinema de Jia Zhangke. Jia Zhangke té un posicionament polític clar. Ells diuen que és la sisena generació de creadors, de directors xinesos, però és contemporani de Jan Simou, l'inefable Jan Simou, un home d'una estètica impecable que ha fet doncs, Sorgo Rojo, La Linterna, etc. etc. Un home internacionalment reconegut. És un home que comparteix fama amb el gairebé més hongkonès que xinès, tot i que ja Hong Kong pertany a Xina, Wong Kar-wai, l'home de In the Mood for Love, l'home que s'ha fet famós a Occident, José Sien, Bing Bang, gent no tan coneguda, però, en definitiva, la seva posició jo crec que és diferent. Ell concebeix el cine no com una narrativa en la que l'espectador està una mica obligat a endevinar allò que passarà. Jia Zhangke ens obliga, amb una càmera pràcticament fixa amb el paisatge, una desfilada de personatges que ens obliguen a una lectura profunda, a una lectura de l'interior. És a dir, que en realitat jo crec que amb aquesta estratègia, sense crear un fil narratiu intens, crea una ficció amb un paisatge i veritablement, en la meva opinió, és el paisatge el que interessa. D'aquesta manera ell dona veu als que no tenen veu, cosa molt interessant, i ell dona imatge als que tenen una clara impotència per donar la seva imatge habitualment. A la pel·lícula d'avui observareu això amb molta facilitat, és ben evident. Zhangke declara, i ho llegeixo, per a mi la política són els canvis que afecten a la gent. Curiosa i senzilla definició de la política, però no es pot ser més encertat. Estar sempre a peu dels canvis i filmar-los i posar-los a l'abast de la crítica. La pregunta és per què no té problemes amb la censura un home així, perquè Pequín no és gaire favorable a les llibertats expressives. I la veritat és que jo diria que té un cas semblant al que tenien els nostres estimats Berlanga i Bardem en temps de franquisme. Com la censura a vegades es mostra impotent i fins i tot pacta amb l'enemic
perquè surtin coses de crítica que poden ser tan subtils i donin sensació de llibertat. El sistema xinès, que és repressiu, per exemple, l'artista plàstic Ai Weiwei, no impedeix en absolut que Jia Sangke mostri el seu cine fora. I jo crec que hi ha crítiques al sistema que són duríssimes i que veritablement no serien ben vistes per la Junta. Parlo de la Junta dirigent del partit, naturalment. Ell es dedica clarament a una denúncia de la megalomania política, el triomfalisme de l'obra pública, i està claríssim que està en contra de la corrupció, no solament l'econòmica, sinó també de la moral que comporta. Arribem ja a la pel·lícula. Seré molt, molt esquemàtic perquè l'heu de veure vosaltres i ja us he avisat que és una pel·lícula de cinema lent, de cinema amb la línia de Pedro Costa, de Chantal Ackerman, de Abbas Kiarostami, aquests directors que juguen amb el temps, seguint les consignes del gran mestre Andrei Tarkovsky, no? El Tarkovsky que parlava d'esculpir el temps amb el cine, per exemple. Esclar, això fa que la visió hagi de ser pacient, delicada, jo diria que no es fa llarga si un s'acomoda i va seguint les imatges amb molta paciència. Amb gust, també. Bé, de la pel·lícula us volia dir simplement que estem gairebé davant d'un altre western. Un western simple. Un home, Sin Ming Han, torna a la seva població on ho ha perdut tot i on ha de buscar de nou tot allò que havia perdut. Què ha passat? La piconadora del sistema ha deixat pràcticament les runes físiques i les runes morals i polítiques de tot un sistema que el desplaça. Una dona que no es creu el personatge, això no és un Robert Altman, no es creu amb el personatge, també torna a aquest lloc en busca d'una via afectiva i amb lucidesa de dona xinesa, és un tema que es podria parlar a part, reconeix que la revolució havia canviat tot i pren unes decisions que són fonamentals en la seva vida. És una desfilada de personatges on hi ha amor, desamor, abús de poder, corrupció, però també hi ha amistat, solidaritat, humor, ironia, molta ironia i fins i tot un punt de surrealisme. Veureu, i espero que us sorprengui com a mi, com de sobte el director es pren la llibertat de fer volar un edifici com si fos un artefacte de Georges Méliès en busca de la lluna. És una llibertat estranya, però que no sobta en absolut dins del context de la pel·lícula, perquè és la distància que ell posa justament amb la realitat tan ofegadora. L'estètica de la tristor està present durant tota la filmació, sens dubte. Hi ha una cançó, una música, una cançó d'amor que un nen repeteix constantment i que no pot ser més que un cant de la derrota de la bona gent, de la Hauren, de la bona gent, la derrota de la gent jove, la derrota de totes les dones del sistema, perquè, per exemple, la figura de la dona és molt interessant com la tracta, en la mesura en la que està claríssim que la revolució xinesa la dona va participar molt i molt activament. Sobta que en aquest moment el comitè central té 10 membres, no hi ha cap dona, però no solament això, sinó que el paper d'allunyament, de prostitució, de degradació de la dona és absolut, i la pel·lícula ho planteja de manera molt clara, posant-nos davant una dona lúcida, valenta, que ha de prendre decisions en contra del sistema. Està claríssim que el nostre antiheroi és un home de western, però pacífic. No exhibeix mai violència, però persistent, lluita i persisteix en busca d'allò que ha perdut amb un sistema ofegador. Acabo. Ahir, quan preparava unes notes, aquestes que tinc davant per aquesta petita xerrada, presentació, millor dit, em va venir a la memòria una frase que circulava per la universitat quan en Ricard Salvat era professor de teatre, és una prehistòria. Em ve de gust de dir Ricard Salvat aquí perquè és un home que en vida es considerava que no el tenien en compte. Jo ara li faig un homenatge tan senzill com dir el seu nom aquí, en aquest acte. En Ricard Salvat va posar en una obra de teatre una frase de William Faulkner, de l'escriptor americà que encapçalava l'obra, i la frase era: entre la pena, jo afegeixo, entre la tristor i el no res, em quedo amb la pena. Aquesta frase és molt combativa, és menys innocent del que sembla. Vol dir que després de la pena i la tristor, la possibilitat de prendre consciència de les coses, de reflexionar i, lògicament, d'actuar, de defensar,
de rehabilitar, de refer, és un pensament que jo considero, és una opció personal meva, naturalment, immediat, absolutament immediat. Gia Sanquer, el director, s'ha donat d'això i gairebé sabia que avui ens reuníem aquí, perquè si el diumenge va guanyar un premi en una pel·lícula i l'argument era una ciutat corrompuda per l'empresariat, per la corrupció política, per fàbriques textils deshumanitzades, jo crec que sabia perfectament que nosaltres ara, ja a 2013, amb el nostre entorn, érem molt més sensibles a aquesta situació de l'entorn. Jo diria que en aquest moment, suposo que si us sona aquesta música, la pel·lícula, l'ètica, l'estètica de la pel·lícula, és molt possible que pugui ser interessant també, assumeixo la responsabilitat de pensar-ho, pugui ser interessant també per vosaltres. És, amb aquest intent de complicitat amb tots vosaltres, és l'únic punt fort amb el qual voldria justificar l'elecció de la pel·lícula i la meva presència aquí. Gràcies per escoltar-me. Bona nit. No és fàcil a vegades aquesta substitució del temps dramàtic al que estem acostumats en la narració cinematogràfica occidental per al tempo, que és una altra cosa, bastant, diferent. Llavors, bueno, tenim aquí el senyor Toni Valero. Jo crec que la pel·lícula els haurà suggerit coses i ens agradaria molt compartir-les amb vostès. Crec que tenim preparat allà el Pere amb un micro. Com ja és tradicional, primer no comença ningú i sempre des de la taula es fa una intervenció per animal. Us ho he advertit, era una pel·lícula força trista, però alhora jo penso que és una pel·lícula també esperançadora, perquè jo no recordo les vegades que l'he vist, potser 5 o 6 vegades, però sempre a banda de la tristor m'ha suggerit alguna idea d'una mica de tirar endavant, com a mínim de resistir, perquè el que està clar és que aquí hi ha una clara advertència de la piconadora que ens ve. No és solament un colossalisme de la línia Mao, Deng Xiaoping, també és una manera d'entendre la cultura global i el que ens ve o ens ha caigut a sobre. Sense tot això, sense fundamentalismes i sense pensar que el catastrofisme està a la porta de sortida. El que tenim a la porta de sortida és la catàstrofe, en certa manera. Heu vist que hi ha alguns picades d'ullet del director. Hi ha un moment que estem veient Metròpolis de Fritz Lang, uns obrers que piquen en un espai que és un espai cinematogràfic, claríssimament. I jo diria que més ironia que trobar un obrer amb una eina rudimentària que li pregunten on vas i diu vaig a enderrocar un banc. Si penseu que la cosa no té gràcia, doncs a mi l'acudit dins d'aquest context, malgrat tot, ho sembla d'una ironia francament tremenda. I una cosa que també he observat, gairebé com si fos nova, a mi m'agrada molt el treball dels actors. És un treball d'una naturalitat tan absoluta que jo tinc la sensació que m'estan explicant la seva història uns veïns, uns coneguts, algú del poble. Recordeu que quan parlava de Gia Sanquer, és un home de poble. És un home de poble que té aquest mateix problema. Sempre ven en tos de Sanxi, tant la dona que és infermera i que renuncia a una relació per ella absolutament destruïda, com ell. I aquest és el propi director. Gia Sanquer és un home que pateix la migració d'una manera molt directa. Aquesta migració salvatge, que en definitiva és més que migració, és un desnonament, està claríssim. Veure el teu país, el teu riu, a través dels bitllets de banc, jo diria que crueltat més gran no hi pot haver. La pel·lícula ho adverteix, al principi ja ens ho diu. Veieu com els euros es transformen en joans, els joans en euros. Una desgràcia col·lectiva, en definitiva. Bé, perdoneu-me, us estic animant jo i no a vosaltres. M'ha sorprès i m'ha agradat molt perquè finalment els dos personatges estan... L'amor, la necessitat d'estimar, i és, no?
tant el protagonista masculí que torna cap a la seva dona i vol guanyar Sentis, malgrat que hi ha la possibilitat de que es mori, no? I després hi ha la dona, no?, que s'espera del marit i que, bueno, se't dona compte de com és ell i se'n va amb un altre, no? Però el tema és, jo el que m'ha sorprès és ballar, el ball allà, de dia, en qualsevol puesto, però un ball quiet, vull dir, això, no ho sé, m'ha sorprès. Sí, està molt ben observat, com sensibilitat de dones. Sí, no sé, a més també vull dir, allà encara ho entenc, per exemple, en el Cape Pont, que sembla que sigui un lloc pues, maco per ballar, no? Però després aquell ball que ella fa amb aquell antic amor, o això, el seu exmarit, però és un ball a ple de dia, però sense sí. Enganxe, no sé com dir-ho, no? Sí, tinc alguna interpretació, una, com no l'única. No sé. No i perquè... això sí que és una de les coses dintre de l'ambient de la pel·lícula, com si estigués sempre amb boira, amb boirat, la pols, el riu, la pobresa, la deixadesa, vull dir, però també el que deien, la solidaritat, l'estimació per aquell nano que mor i bueno, i després un altre detall que sí que és veritat que a Àsia es fuma molt. No sé si ho treuen d'Occident i porten el tabaco cap allà, encara que potser tota la vida s'ha fumat allà, no? Mm-hmm. I doncs sí, però aquell bany m'ha colpit, sí. No sé, no s'ha pogut interpretar, no sé si... Està ple de metàfores la pel·lícula. Un metàfor d'un amor que se'n va, que se'n mor, que no sé. La veritat és que és especial. Com et deia, no tinc la interpretació, però sí una. El ball per mi és el ball de la Xina del progrés, la Xina que ell ofereix. Pensa que el fons del ball és l'embassament de les Tres Gorges, és el fons quan estan ballant, és un ball forçat. El personatge, ella no vol ballar, li agafa la mà i el segueix fins que se separa i li demana la separació pràcticament. Per mi està clar que aquest ball que balla la gent al pont, que ballen els convidats d'una festa megalòmana que encenen les llums, d'altra banda és un costum molt xinès aquesta eclosió de llums, està claríssim que el ball per mi és claríssim, és el ball de la metàfora dels temps que segueixen i que en aquest moment són presents, és el ball de la postrevolució, és el ball una mica, soc pesat amb el concepte, de la tristor. Ella el deixa i comença de nou, riu avall, mira i sent amb ironia com algú explica que l'emperador recorria aquests territoris i que els micos, és a dir, parla del passat, ella torna a la seva Xina, pensa que és una dona professional, és una infermera i sobretot a Xina és una dona que decideix. La tremenda escena final quan ell troba a Yammer, la seva dona, ets feliç? Puyao. No. Vols una dona? Puyao. No. És una mica... tot ha quedat destruït i l'única possibilitat potser és ballar. Ballar és molt catalana l'expressió, el son que toquen. Ella sembla que diu que no i Shan Minghan lluita per recuperar allò que té d'una manera increïble. Jo no he vist mai un antiheroi tan pacífic i tan poderós actuant amb la seva persistència. És un home admirable, jo és un actor que no em canso de mirar-lo amb la naturalitat que treballa i la força humana que desprèn. Sí, segurament, com et deia, aquesta és una possibilitat. Bueno, a ver, es como una inmersión en la vida que te identificas como humanamente con este pueblo, ¿no? Y yo estaba todo, me venía a la mente la diferencia que hay con el mundo árabe, ¿no? Con las mujeres tapadas y aquí, ¿no? Aquí te sientes pues que son como nosotros. Y después me llamó la atención, pues hay unas imágenes preciosas, bueno, preciosas en el sentido de también tristes, ¿no? Y mucha pobreza, pero la imagen final, aquel funambulismo, aquello es una metáfora de la vida, porque aquello no puede ser real en una altura tan enorme, ¿no? Aquello es una... Sí. Es que o sea, que... Una ironía. Es una ironía, ¿no? Que la vida es un poco... Es, o sea, lo que es la vida, ¿no? Un poco ir siempre ir encima de la cuerda floja, ¿no?
Sí, és una bona interpretació la teva. Jo faria potser una altra. Xina, en aquests moments, amb el canvi de Hu Jintao, amb Xi Jinping, el nou director, el nou president de la Junta, té una obsessió que ja tenia l'anterior, que és l'equilibri. L'equilibri. Això està present en tota la política xinesa. Què és l'equilibri? L'equilibri és que no hi hagi tanta llibertat com caldria d'haver perquè el desenvolupament no es pari. I està contínuament amb el llenguatge confucià, perquè Confuci està recuperat, és un llenguatge del segle V abans de Crist que actualment s'ha recuperat, parla contínuament de l'equilibri. Però l'equilibri és els diners, l'equilibri és mantenir l'ordre, és deixar que un director tregui les pel·lícules a l'exterior però que la censura les passi. I jo interpreto la ironia per aquí, perquè em consta, amb la poca experiència que tinc del país de Xina, que l'equilibri és la seva constant. Sempre les coses es fan en funció de l'equilibri i quan algú queda expedientat o queda fora de la nomenclatura, queda perquè ha trencat l'equilibri. O sigui que podria ser molt bé que aquesta interpretació teva la trobo lògica i extraordinària, però també aquesta política podia ser. I Jia Sanke no desaprofita, no dona puntada sense fil. Pues me ha costat moltíssim. Bé, a mi hi ha dos nivells que m'ha interessat molt la pel·lícula. És sobretot com ell mostra el paisatge, la destrossa, no? I amb tons grisos sempre i vist amb molta grandiositat. I després com tracta la part humana, que sempre en tons molt càlids, molt proper, o sigui, és com si la desgràcia està fora realment, però el que tu dius de l'esperança està en la mateixa gent, no? Inclús en aquells nens que canten les cançons d'amor, no? Que són la gent jove, no? I trobo que el tractament que fa de la gent, amb els grups i com es relacionen entre ells, és un contrast molt gran amb tot el que està passant, no? És la confiança, això, amb la gent, no? Però sobretot estèticament crec que està molt representat. Sí, sí, sí. Jo diria que Sanke estima molt la seva terra i estima molt les muntanyes. El territori d'on ve ell, de Sanxi, la província, té una, crec recordar que té una carena muntanyosa de 400 quilòmetres, poca broma, i això marca una cultura, una manera d'entendre el paisatge. Clar, ell sempre fa aquest contrast entre el riu, aquest riu que porta l'amor, la vida, ens fa arribar, ens fa marxar, i aquestes construccions pètries, perquè aquesta ciutat que quan filmava Jia Sanke la seva pel·lícula tenia aproximadament uns 350.000 habitants en fuga, ara té 1 milió d'habitants. És a dir, que ha avançat la concentració ciutadana, és una ciutat més dura i més cruel i encara més governada per un sistema que inspira poca confiança veient l'actitud del Coping. A mi se m'ha fet un personatge familiar, jo gairebé el conec de per aquí. És un personatge nostre. Entra i surt dels nostres jutjats cada dia, aquest senyor. El coneixem. Gràcies. És una prioritat, una pregunta. Com és que si tot allò ha d'anar com era l'aigua ho desmunten tot? És que és bestial, la feinada. Sí, sí. No, pedra, pedra. Sí, una de les coses que a Xina són barates és la mà d'obra. Acabo de dir una autèntica tonteria perquè sabia tothom. No hi ha cap dubte que el sistema d'enderrocament té mètodes més ràpids, però el més barat és aquest. Perquè el sistema xinès de construcció i d'enderrocament és desplaçar grans poblacions de les zones rurals a les zones de treball. Jo he vist a Shanghai construir ponts més i mig sobre el riu, i són obrers que treballen en torns de 24 hores, que dormen en containers i que es van tornant cada 8 hores i van sortint del container i entra el torn següent a dormir. Però això no ho he vist el segle passat, jo no hi era, si no ho he vist farà 3 o 4 anys, la qual cosa vol dir que és vigent. Tot això per dir-te que
El sistema de demolició és absolutament antidiluvià. Però, a més, Gia Sanquer agafa una part del testimoni, com us heu adonat, com un documental. Ell barreja els seus obrers amb el documental real de la demolició, és a dir, aquella paret que cau de manera escandalosa quan l'escena agafa un primer pla dels personatges, cau perquè era el moment de l'enderroc i ell era allà, com era el moment del concert de l'ídol dels obrers cantant o com copsa l'escena d'un gos solitari que diu molt al retornar cap a la càmera. Jo trobo que precisament això és un dels factors positius de la pel·lícula. I quan al tema del per què, en el moment en què els tres gorges queden tanquen la fluïdesa del riu Yangtze, automàticament doncs, l'aigua puja a 156,6 i queda escrita a les parets. Jo, veritablement, tot i que tenim a Catalunya casos d'algun poble que ha quedat sota les aigües, el que certament no ha passat és que hagi quedat sota les aigües un poble de 350.000 habitants, de moment. És que veus aquesta pel·lícula i realment és una pena. O sigui, és una barbaritat. Jo crec que el que ha fet aquest director és fer una pel·lícula de tal forma que es pugui exhibir a tot el món i que la gent, aquest director ha dit a la gent, això és el que han fet aquest govern xinès, perquè com és possible que fotin en l'aire una meravella com aquesta? Si les Tres Gòrcies és algo increïble i quan les veus ara el que fa és pena. A més, és que és una ciutat lletja. Això és un ajuste de cuentes amb el govern, però descarat. El que passa que ho ha fet de tal forma que ho accedeix d'una forma que no ho sembla. La censura no el toca. Exacte, per això, però és que, hòstia, no hi ha una escena que sigui agradable, ni una, tot és absolutament lleig. A pesar que sí que està molt ben feta, i però és depriment. És una pel·lícula, tota la pel·lícula en si, tota, és depriment. I el que penses, jo quan he acabat, jo pensava, ja sabia que havien fotut en l'aire aquesta meravella, però ara encara em sap més greu. Sí, sí. De fet, en bon joc us ho he advertit que a mi cada vegada que la veig em deprimeix. Ara bé, és una pel·lícula que insisteixo molt amb el punt d'esperança que té. Conèixer aquesta realitat tan trista és l'única via que tenim de reaccionar i parlo en tenim com si jo fos xinès, però ara 2013 ja m'hi ha adonat que en certa manera sí que ho soc una mica, perquè sí que tens tota la raó, no hi ha ni un sol punt amb el qual l'estètica estigui al servei de l'estètica, sempre l'estètica al servei de l'ètica. És un compromís d'aquest director, que jo veig que està molt clar, i a més justifica perfectament el que sigui un home que eludeixi la censura, perquè a la lectura nostra d'occidentals és prou fi com per passar-la, però jo crec que la Junta del Partit Comunista a Xina, que té l'escandalosa xifra en aquests moments de 80 milions d'afiliats amb carnet, sap amb intel·ligència que li convé dosificar la informació cap a l'exterior i deixa que flueixi una certa... Amb ells ell sembla que és assimilable. Per cert, hi ha un moment en què, quan arriben a la fàbrica, que ella busca les pertinences de Gaupin i ella, d'una manera molt simbòlica, amb un cop de martell, trenca un candau, que per mi és més que un candau, perquè obre l'espai a la fàbrica i apareix el carnet del partit de Gaupin. Un carnet que, lògicament, ja no té cap sentit amb un home que viu pràcticament de la corrupció, com ens insinua el director. Hi ha una denúncia de la misèria i també hi ha, és evident, una denúncia de la misèria moral, perquè els sentiments que surten a la pel·lícula jo penso que ens han de fer pensar fins a quin punt tots nosaltres no podem ser víctimes també d'una certa corrupció moral i hauríem de ser forts i resistir-nos amb això. I una denúncia de la Lletxó, no? Com ella deia, apuntava abans, en canvi, ell, quasi tota la pel·lícula està muntada en pla seqüència que costa molt als personatges. Se'ls estima molt als personatges, això està claríssim. Al mateix nivell que odia el paisatge.
Són la família. I a més a més, si veieu, la pel·lícula comença amb un pla seqüència molt llarg, en el que d'esquerra a dreta recorre pràcticament el que és la vida xinesa. La tipologia, el joc, els xinesos. Vols jugar al mahjong quan passes pel carrer? Li diuen al personatge, ni aquí en un poble petit et conviden ja a seure a jugar. Hem perdut aquests costums. El tabac. La cervesa. I la pel·lícula després fa, quan ell fa el comiat amb els seus companys de feina i els hi promet un cert paradís a 300 yuans diaris amb una mina perillosa, la pla seqüència va de dreta a esquerra, en la qual cosa penso que ens està fent una magnífica descripció de tot allò que us havia d'ensenyar del nostre poble, de la nostra gent, del que fan, de com són, de com somriuen, de com mengen, de com actuen, de com negocien, ja ha acabat. I aleshores Sam Minghan segueix el seu camí i ens deixa que nosaltres imaginem si troba sortida o no troba sortida aquest exocac. Jo estic molt interessat en veure la nova pel·lícula que us deia que el diumenge ha guanyat el premi del millor guió a Cannes. I estic interessat amb l'esperança que la pel·lícula no en decebi, sinó que mantingui aquest nivell de tensió i que s'hi ha actualitzat i ens ha situat a 2013 ara, doncs ens digui coses noves o ens pugui ajudar, ens estimuli. Ho hem de deixar aquí. Ho hem de deixar aquí per avui. Desitgem que Sam Minghan... Senyora que vol parlar. Ah, perdó. Pues si hi ha un últim torn, evidentment. Sí, sí. Bueno, sí que és veritat que és molt esperançadora la pel·lícula, perquè a mi m'ha sobtat molt, m'ha encantat molt les dues intervencions d'aquest nen que canta enmig del silenci, no? de les paraules separades, no? que hi ha, no? en diverses escenes, i de cop i volta surt aquest nen amb aquesta veu tan fantàstica, no? cap enfora, no? que aparentment no té relació amb lo de més, però sí, no? és una metàfora molt potent, és l'esperança de que, bueno, per sobre de tot busquem l'amor, no? I després el protagonista de la pel·lícula al final també és esperançador, perquè ell vol recuperar a la dona. Sí, la filla, no? Sobretot. I després, l'escena final dels companys de la feina té una força enorme en dins de tot el silenci que hi ha, no? que la càmera va passant a través de totes les cares dels companys, hi ha silenci, ningú diu res, no? No? És lent com va passant la càmera. No sé, hi ha coses molt potents en aquesta pel·lícula. Sí, sí, està bé. Pensa que una escena d'amor és claríssima. Dues persones a terra, gaire acotxades, amb un fons d'un paisatge que heu vist tremendo d'edificis, menjant un caramel de conejo blanco. Si es vol més tendresa, jo penso que no n'hi ha gaire. Sí, sí, tens tota la raó. Ho hem de deixar aquí. Moltes gràcies per la vostra companyia. Gràcies.